Moltíssimes gràcies. No sabeu, a les conselleres i els consellers, no sabeu que bé que ens va sentir el vostre escalf, la vostra presència. Benvolguda Neus, amic Miquel, alcaldessa de Girona, la meva ciutat, alcaldes i alcaldesses, eurodiputats, moltíssimes gràcies per ser aquí. I want to thank especially our friends from the Flemish party NVA who are with us today. Thank you very much. Mayors, parliamentaries from Europe, thank you.